la vocació del museu és que sigui una institució molt dinàmica, molt flexible, que arribi a tot tipus de públics. Aquí he de dir que la feina que ha fet la directora del museu, Carol Desel, durant els darrers 3 anys, 4, és brillant, perquè els museus, tots els museus de tot arreu, tenen un dèficit, que és que el públic local fa poques visites en els museus. La població local fa poques visites en els museus. Quan la directora actual va agafar el museu, teníem un 8% aproximat de visites, de totes les visites de l'any, un 8% eren de població menorquina. En aquests moments, en les darreres exposicions fetes amb el museu tancat, passa del 20%. I aquesta volem que sigui la vocació del museu. Evidentment, el museu és un lloc per mostrar als visitants, és un lloc que volem que la gent de Menorca meni quan té visites de familiars, d'amics, turistes, que els meni, perquè serà un bon lloc, és una bona porta d'entrada per conèixer què ha estat i què és Menorca, però també volem que sigui, i sobretot, un espai freqüent de visita dels menorquins. Quan vaig ser designat conseller de Cultura, un dels reptes primers que me vaig posar va ser que el museu necessitava una intervenció en profunditat, que no depenia només de nosaltres, l'havien d'aconseguir a través de negociació amb el Ministeri, i me vaig proposar, abans d'acabar la legislatura, intentar dur-ho dalt. Estem en el tercer any i, per tant, en 3 anys hem aconseguit la fita perquè, si tot va bé, el mes de juliol inauguram el nou Museu de Menorca.